Com podem treballar per la salut i pel benestar psicosocial de les persones des de les professions socials? En quines etapes de la vida cal posar especial atenció? La salut, entesa de forma àmplia, i el benestar psicosocial són dos aspectes desitjables per tot individu i grup. En la mesura que com a societat siguem capaços d'establir entorns sans i promotors de benestar, ajudarem a prevenir situacions de malestar i conflicte, que si s'enquisten, requereixen actuacions més costoses i complicades. Més val prevenir que guarir, com es diu col·loquialment. L'anàlisi d'aquest tipus d'accions preventives a nivell socioeducatiu és l'objectiu de la línia de recerca Salut i benestar psicosocial durant el cicle vital. En aquesta línia de recerca ens interessa comprendre les bones pràctiques socioeducatives, aquelles que són percebudes com a impulsores de benestar psicosocial per part dels ciutadans i també dels professionals. Comprendre bé per poder atendre millor. Ens interessen especialment aquells moments de la vida en què parlar de benestar psicosocial tingui una rellevància especial. Etapes de fragilitat i oportunitat alhora. De moment hem realitzat projectes en l'etapa de la petita infància i en l'etapa de la senectut. Els projectes de la petita infància s'han dirigit a promoure i validar pràctiques de criança respectuosa. Una de les recerques fetes en aquest àmbit va permetre conèixer el treball de les educadores del centre 03 i veure en quina mesura la seva pràctica s'apropava a un model d'atenció holístico-inclusiu a la infància. L'esmentada recerca també s'interessà pels factors que relacionaven amb la satisfacció professional de les educadores. Els projectes en el sector de la gent gran, per altra banda, s'han dirigit a analitzar programes de formació i creixement personal. Per exemple, una de les recerques fetes en aquest àmbit va estudiar els beneficis dels programes universitaris sènior i va concloure que aquest tipus d'iniciatives milloren la salut física, la salut mental i, alhora, beneficien la vida social i cultural dels majors de 50 anys. Podem resumir que les aportacions d'aquest tipus de recerca, en primer lloc, ajuden a visibilitzar la importància dels bons tractes durant totes les etapes de la vida. En segon lloc, aporten evidències sobre la importància de la prevenció pel que fa a la salut. I en tercer lloc, reverteixen en la millora de les formacions dels professionals socials i en la seva satisfacció laboral. Parlar de les diferents etapes del cicle vital i de quins tipus d'entorns i actuacions ens permeten viure-les satisfactòriament ens interpel·la directament a tots i cadascun de nosaltres com a individus, però molt especialment ens interpel·la com a professionals socials. Ser sensibles i saber identificar les actuacions que treballen amb les persones des del bon tracte i el respecte és un pas bàsic per garantir la salut i el benestar col·lectiu. Les recerques en aquest àmbit així ho corroboren.